mi el que em motivava a venir aquí era, per una banda, poder ajudar les persones i, per una altra, també el fet de conèixer gent nova. Estem vivint en una casa tots junts, convivint, i doncs és una experiència molt maca on pots conèixer molt tipus de persones de diferents llocs on tu no hi has estat. Jo vaig venir aquí sense tenir moltes expectatives i ara m'estic trobant que realment és una experiència que està donant molt de per si, perquè jo aquí he conegut gent nova, estic veient coses que jo no sabia. Hem anat a fer musicoteràpia, vam anar a fer també un treball en una sala d'estimulació, que a l'hivern també fan equinoteràpia i teràpia amb gossos i això. Hi ha moltes activitats per fer, bàsicament. Des del 2013, la nostra escola ofereix als joves de les escoles Vedruna les nostres instal·lacions perquè puguin dur a terme el camp de treball. Volem oferir als joves una experiència de creixement, un espai on poden créixer. I ho fem mitjançant la solidaritat. Als matins, per exemple, hi ha alguns que van a un centre on hi ha joves amb discapacitats, a ajudar-los, i també hi ha joves que van a una residència de gent gran. Aquest camp de treball té una història de 8 anys, han passat molts joves i han passat joves tant de diversos llocs d'Espanya com de diverses escoles Vedruna de Catalunya. Doncs que es conegui la comunitat, què és el que... per què estem aquí, què és el que ens dona vida en quan nosaltres acollim amb ells, no? Cada matí, quan ens llevem, tenim un moment de motivació del dia, amb referència a un símbol. Per exemple, el primer dia va ser el dia de les botes, un altre dia va ser el dia de la brújula, i també trobem les dificultats, les pedres. I també avui mateix estem justament amb els bastons que ens ajuden on ens recolzem per poder caminar. En aquesta residència la veritat és que es fan moltes coses diferents, des d'activitats on podem treballar la memòria amb els avis, com són els puzzles o potser algun dominó, algun parxís. És una experiència molt maca, on pots aprendre moltes coses d'ells i també riure, perquè la veritat és que molts cops són molt graciosos i et fan com créixer una mica com a persona. Si estàs buscant un voluntariat per fer o si vols ajudar gent, venir aquí és que estem ajudant contínuament perquè els ajudem amb les activitats, per exemple, quan anem al lloc sempre va bé guiar-los, els agafem de la mà. Quan arreglen les coses hi ha moltes abraçades i com així petons i no sé què, i és gent molt carinyosa i jo m'enduc molt això, m'ha agradat molt. Jo m'emporto totes les experiències viscudes en aquesta residència que m'han fet aprendre molt i les persones que he conegut que han sigut molt especials per mi, la veritat.